Estimats amics i amigues, he decidit que és moment de tornar a casa. Sé que els enterraments no són el millor lloc on retrobar velles amistats. Però en èpoques difícils cal el suport dels amics. És per això que he parat taula. Perquè puguem retrobar-nos i fer-nos costat en aquest moment tan dolorós. Desitjo de tot cor que vingueu. Casa meva és ara el temple del perdó. I digueu-me, benvolguts companys. Qui no ha desitjat mai que se li perdonin tots els pecats?